El passat mes de novembre es va aprovar l'informe resultat del treball d'aquesta subcomissió i vull destacar que, tot i que es van fer recomanacions al govern per a seguir implementant millor la llei, tots els grups polítics van coincidir amb la immensa majoria dels compareixents en la subcomissió en destacar el caràcter positiu de la llei. Una altra llei fonamental és la llei d'igualtat efectiva entre dones i homes. Una llei molt important, perquè a la nostra societat encara existeix la necessitat de redefinir les relacions entre l'àmbit públic i el privat, la necessitat de conformar un nou model social que tinga la corresponsabilitat com eix vertebrador d'una societat més humana, més rentable, compromesa amb el seu futur i més igualitària. Per exemple, a l'àmbit laboral, integrant en la negociació col·lectiva l'aplicació del principi d'igualtat de tracte i no discriminació en el treball. Les mesures importants a l'àmbit de la conciliació de la vida laboral i la vida personal. Un fet important i que sempre m'agrada ressaltar és la introducció del permís de paternitat per primera vegada a la nostra legislació. Per exemple, l'any 2008, que són les últimes dades que he pogut aconseguir, es van demanar quasi 30.000 permisos de paternitat i concretament a Castelló eren més de 4.000 i això suposa 21 milions d'euros. I així també vull fer un incís i és que en l'actualitat el permís de paternitat és de 2 setmanes però a partir de l'1 de gener de 2011 serà de 4 setmanes, és a dir, seguim avançant. També vull referir-me a la presència pública de les dones en els llocs on se prenen les decisions que ens afecten a tots, a totes i a tots. La llei, com recordeu, obliga a la paritat en totes les llistes electorals amb independència del tipus d'elecció, encara que això va ser recorregut per el Partit Popular. M'agrada dir en nocturnitat i alevosía, no? Però aquest article de la llei d'igualtat va suposar que després de les eleccions municipals i autonòmiques de 2007, que van ser les primeres que es van celebrar després de l'aprovació de la llei, n'hi ha 2.000 regidores més que en 2003, el percentatge de regidores va augmentar a totes les comunitats autònomes, va augmentar en 49 províncies i es va plegar al 40% de representació de regidores en més del doble de municipis que a 2003. I per això s'ha seguit un procés molt llarg i molt intens. Ja fa 25 anys es va modificar l'article 417 bis del Codi Penal despenalitzant la pràctica de la interrupció voluntària de l'embaràs en els 3 supostos que coneixem: violació, perill per a la salut de la mare i malformació del feto, però no va regular el seu exercici com un dret. Poques vegades com en aquest cas és tan visible l'abisme que separa una norma legal de la realitat social a la que ha de donar resposta. I aquests 25 anys transcorreguts són més que quasi un quart de segle en termes de canvi social i d'avanç en el reconeixement de la igualtat de dones i d'homes. Avui ningú s'atreveix a dubtar de la capacitat i del dret de les dones a decidir sobre la seva salut sexual i salut reproductiva. Encara que dir ningú, a lo millor resulta massa optimista. Però des del Partit Socialista considerem que tot estat de dret ha de promoure els canvis necessaris per a compassar, per adequar la norma a la demanda social i sobretot posar fi a la inseguretat jurídica i a la indefensió que provoca. Es va constituir a la Comissió d'Igualtat una subcomissió sobre la reforma de la regulació de la interrupció voluntària de l'embaràs en el marc d'una nova norma sobre drets i salut sexual i reproductiva. Aquesta subcomissió va presentar les seves conclusions el passat dia 18 de febrer de 2009 en la Comissió d'Igualtat en una sessió en la que, a manera d'anècdota, vull comentar-vos que per a la poca importància o el poc interès que tenia el tema segons el Partit Popular, van tindre que canviar la sala perquè no cabien entre diputats, diputades, periodistes que s'havien presentat allí a la comissió, quan normalment quan se celebra una comissió d'igualtat s'obren asientos, seients.
Anècdotes a part, el grup socialista proposava una nova regulació de la interrupció voluntària de l'embaràs que la traga del Codi Penal i la situe a l'àmbit de la salut pública, com part d'una política integral sobre la salut sexual i reproductiva. L'objectiu era sobretot superar els problemes detectats i proporcionar més informació, més prevenció, més atenció, més protecció i més drets a la dona embarassada. En el treball de la subcomissió es van evidenciar els problemes plantejats en la regulació d'inseguretat jurídica. Totes i tots poden recordar els casos que van tenir al nostre país on dones que havien actuat seguint la llei, seguint l'article 410 del Codi Penal, eren requerides per la justícia o també que molts professionals sanitaris que devien assegurar aquesta prestació sanitària a la sanitat pública objecten. S'ha pogut constatar que actualment menys del 3% d'interrupció voluntària de l'embaràs es duen a terme a la sanitat pública i també sabem que hi ha comunitats autònomes, per exemple Navarra, on no es pot acudir a cap lloc, ni públic ni privat, per a realitzar una interrupció voluntària de l'embaràs. Mesures de recolzament i reforç de les polítiques públiques que tinguin l'objectiu de reduir aquests embarassos no desitjats com educació sexual, prevenció i informació. Al mateix temps que es treballava a la subcomissió, des del Ministeri es va constituir una comissió d'experts per estudiar aquesta qüestió que van presentar també el seu corresponent informe. Informe que coincideix en la necessitat de canviar la normativa que n'hi havia i que també planteja com la subcomissió el sistema mixte que combine terminis amb supostos i sobretot que incidisca en la prevenció i en la millora de la salut sexual i reproductiva per a reduir el nombre d'embarassos no desitjats. Com va manifestar la ministra de Igualdad, no se trata de hacer una ley más permisiva, se trata de hacer una ley más segura. Se trata de garantizar a las mujeres que deciden interrumpir su embarazo que puedan hacerlo con total libertad y seguridad jurídica, dentro de unos plazos y en unos supuestos bien definidos, y también de garantizar que los médicos y el personal sanitario puedan hacer su trabajo con seguridad. En totes aquestes premisses, el projecte de llei que s'està treballant i que vol concloure segurament al mes d'abril amb una bona llei per a la nostra societat. Dic que s'està treballant perquè encara que parega que el vam aprovar en el mes de maig segons el Partit Popular i la conferència episcopal, encara no s'ha aprovat definitivament. El dia 17 de desembre de 2009 se va aprovar en el plenari del Congrés de Diputats i segons la tramitació parlamentària habitual ara se n'ha anat al Senat. Se debatrà en el Senat i finalment tornarà al Congrés de Diputats per a que se vote definitivament si allí s'introdueix alguna esmena. La futura llei vol establir uns límits per a la interrupció voluntària de l'embaràs que ara no existissin, a més de garantir els drets a la intimitat i dignitat de les dones. En aquest punt vull explicar-vos per què parlem dels límits a la interrupció voluntària de l'embaràs. En la legislació actual n'hi havia, quan no n'hi havia malformació del feto i no n'hi havia un supòs de violació, la dona volia avortar, existia allò de la salut psíquica de la mare, que perillara la salut psíquica de la mare. O sigui que sempre n'hi havia algú que havia d'avaluar aquesta possible salut o atemptat a la salut psíquica de la mare i també un atemptat, jo crec que clara la dignitat de dir, vaig a dir que estic loca o que me tornaré loca, així no n'hi haurà ningú perill en una decisió que correspon absolutament, des del meu punt de vista, a les dones. És a dir, que baix aquest supòs amagaven jo crec que més mentires, més inseguretat i més no voler la realitat tal com està en l'actualitat. Ara sí que n'hi ha les 14 setmanes qui decidisca lliurement practicar-se una interrupció voluntària de l'embaràs o les 22 setmanes si n'hi ha una malformació del feto o perilla la salut de la mare. També
el tema de 16 anys que ha sigut polèmica, pues, l'únic que se fa en la futura llei s'equipara l'edat per a decidir sobre una interrupció voluntària de l'embaràs a l'edat